En el mateix sentit, en els propers dies vindrà la retallada de les pensions. Recordem una cosa, que les pensions, si totes les cotitzacions que es paguen a Catalunya per empreses i treballadors es dediquessin a pagar les pensions dels pensionistes catalans, de jubilats, de vídues principalment, cada pensionista amb les cotitzacions actuals rebria 2.500 euros de més per persona cada any. Les pensions a Catalunya no estan en crisi, estan en crisi a Espanya. I s'emporten els nostres diners per pagar als seus pensionistes, ja no en tenen prou i, en conseqüència, rebaixen també, a més de les seves, les pensions dels pensionistes catalans, quan les empreses i els treballadors catalans, insisteixo, paguen a més creix el nivell de pensions que estan pagant-se ara. Per tant, reclamem també del Govern de la Generalitat que actuï, que recuperi els nostres diners. En els 30 dies aproximats que porta el senyor Mas com a president de la Generalitat, s'han anat ja a Espanya per no tornar 2.000 milions d'euros. A la seva vista, a la seva ciència, a la seva paciència, sense oposar-s'hi. Què pensa fer per recuperar els nostres diners? Què pensa fer per donar als nostres pensionistes allò al que tenen dret, que són les cotitzacions socials pagades a Catalunya? Què pensa fer per impedir que les caixes caiguin en mans de l'oligarquia espanyola? Què pensa fer per a que Renfe deixi de ser la gestora de les rodalies amb els efectes que aquests dies hem vist de milers de persones bloquejades, sense poder anar al treball, sense poder anar a casa seva, per una gestió ineficient de la qual no sabem quins són els plans del Govern de la Generalitat a banda de queixar-se. CiU ja no està en l'oposició, està al govern. I com a govern ha de governar. I com a govern, recordin vostès, quan insistien en el mes de desembre que no podien esperar 2 dies per a la investidura i que tothom havia de votar aquella investidura i remar perquè no podien esperar 2 dies per començar a governar. Ja porten 30 dies. Què pensen fer per impedir el desgavell que suposa l'entrega de les rodalies a Renfe com a operadora? En la mateixa línia, i en quant a sanitat, recordem també una altra cosa. La despesa sanitària a Catalunya en aquests moments està per sota no ja de la mitjana europea, està per sota de la mitjana de l'estat espanyol. Es gasta menys per persona a Catalunya que el que està gastant-se en sanitat a Múrcia, a La Rioja, a Aragó, a Castilla y León, a totes i cadascuna de les comunitats autònomes, excepte la resta dels països catalans, Madrid i Andalusia. Tota la resta tenen una despesa sanitària per habitant superior a la catalana. I en el mateix sentit, ara hem tingut una notícia. L'estat de Baviera planteja que no vol continuar pagant tants diners per solidaritat i que vol baixar la seva aportació. L'estat de Baviera té 410.000 milions d'euros de producte interior brut i paga en solidaritat 3.500 milions d'euros. Catalunya té un PIB, la meitat, 220.000 milions d'euros, i paga 22.000, 6 vegades més. Amb la meitat de producte interior brut, Catalunya està pagant a Espanya 6 vegades més del que Baviera paga a Alemanya, a la República Federal Alemanya. En aquestes condicions, el govern de la Generalitat té com a obligació impedir que ens robin, impedir que ens continuïn robant. Si no és capaç de fer-ho, que dimiteixi. El que no s'hi val és plànyer-se, manifestar impotència, declarar que no són capaços de fer res, declarar que no hi ha res a fer. Un govern que al mes diu que no hi ha res a fer per impedir que als nostres ciutadans se'ls robi no té cap altre destí que la divisió, en la vergonya i en el deshonor. Moltes gràcies.